aquesta empresa que ens va dir que marxava l'any passat, fa uns dies ens va trucar per dir-nos que no marxava de Catalunya, que es quedava, que havien decidit quedar-se a Catalunya. No es queden perquè l'energia elèctrica hagi baixat. No es queden perquè la línia ferroviària ja els hi permeti anar ràpids cap a Europa. Es queden perquè el seu producte ha pujat de preu als mercats internacionals i, per tant, segueixen sent competitius a Catalunya. Si el seu producte baixés de preu, tornaríem a estar les mateixes i haurien de marxar de Catalunya. Això són decisions que, malgrat els estic parlant d'economia, són decisions que afecten directament a la sostenibilitat de les pensions, a la sostenibilitat del sistema de benestar. Per aquesta lògica de que els que treballen cotitzen, aporten el calaix i això serveix per pagar les pensions. Malgrat aquest estat que tenim al costat, malgrat aquest estat que pren decisions en contra dels nostres drets socials, perquè les decisions sobre política econòmica afecten a la sostenibilitat dels nostres drets socials, malgrat això, quan ens comparem a Catalunya les pensions catalanes amb les pensions espanyoles, ens trobem que, clar, hem dit que el sistema de pensions funciona amb que els que treballen ingressen per pagar les pensions als que no treballen. Què ens trobem? Que aquests sistemes són més forts, són més sòlids, quan més gent tenen treballant. Què necessita un sistema d'aquest tipus per ser valent, per ser sòlid, per poder aguantar les pensions? Que hi hagi més gent treballant que cobrant. I quan ens comparem Catalunya, el sistema de pensions català, amb el sistema de pensions a Espanya, ens trobem amb que, per sort, per molta sort, Catalunya sempre té més gent treballant per pensionista que no pas a Espanya. Catalunya sempre té més taxa d'activitat, vol dir que hi ha més persones treballant i disposades a treballar. I a més té més taxa d'activitat, que vol dir que hi ha més gent treballant per cada pensionista. De fet, a més, tenim la taxa d'ocupació més alta, junt amb País Basc i Navarra, més alta de tota la península ibèrica. De fet, tenim una taxa d'ocupació, que vol dir persones treballant, cotitzant, de la mitjana europea, de la majoria de països normals d'Europa. De fet, en aquests mesos que hem retallat atur, hem anat recuperant persones en el mercat de treball i hem anat ingressant persones a la Seguretat Social una altra vegada, hem anat ingressant persones cotitzant i som els que liderem la recuperació en el mercat de treball. De fet, sempre Catalunya ha tingut més gent treballant, menys gent a l'atur, i ha tingut una economia, per sort, per molta sort, perquè tampoc no els hi volem cap mal, però per molta sort ha tingut una economia més emprenedora, més activa, que genera més llocs de treball i, per tant, que fa que el seu sistema de pensions sigui més sòlid. Això són idees de sentit comú. Aquí hi ha més gent treballant, hi ha menys gent amb atur, i com que el sistema de pensions depèn del mercat de treball i aquí hi ha més gent treballant, tenim un sistema de pensions més sòlid. Dit d'altra forma, si algú ha de tenir problemes, si algú té un sistema de pensions que pot fer fallida, si algú té un sistema de pensions en el qual haurà de fer reformes importantíssimes, aquest és l'estat espanyol, que té una pitjor sostenibilitat perquè té menys gent treballant, té una taxa d'activitat pitjor que la nostra. Però no només això, sinó que quan anem a mirar números, quan anem a mirar faves comptades, els diners que hi ha, com s'han liquidat els pressupostos de la Seguretat Social, de les pensions catalanes, ens trobem també que a Catalunya els resultats sempre han estat millors. De fet, es dona la lògica pròpia del mecanisme de funcionament del sistema, que és que a Catalunya, quan les coses van bé, sempre genera més benefici en pensions que el que genera el conjunt de l'estat espanyol, o quan les coses van malament, aquí hi ha menys pèrdues de les que té el sistema de pensions en el seu conjunt. De fet, tant és així que hi havia una vegada una cosa a Espanya que es deia la guardiola de les pensions. Hi havia una vegada una cosa que es deia la reserva, el fons de reserva de les pensions del sistema de seguretat social, que és un fons de reserva que va arribar a tenir 66.000 milions d'euros. Va arribar a tenir, insisteixo, 66.000 milions d'euros.
no vulgui passar-ho a pessetes perquè li falta espai per posar els zeros al darrere de la quantitat de diners que eren això en pessetes. I dic, hi havia una vegada, perquè aquest any, amb el resultat que tindrà el sistema de seguretat social espanyol, amb aquestes pèrdues d'entre 17.000 i 19.000 milions d'euros, arribaran a final d'any que en aquesta guardiola hi hauran menys 2.750 milions d'euros. És a dir, a final d'any ja no hi haurà guardiola, s'haurà acabat. Fruit, insisteixo, d'aquesta lògica, d'aquest mercat de treball que no genera prou ingressos per pagar les pensions. Per què els hi parlava del fons de reserva? Perquè quan hi van arribar a haver aquests 66.000 milions d'euros, prop del 26% d'aquests 66.000 milions d'euros eren dels excedents del benefici de les pensions catalanes. De la diferència entre l'esforç que fan els treballadors de Catalunya i les pensions que cobren els pensionistes de Catalunya. El superàvit català, allò, n'hem dit el dèficit fiscal, el dèficit en general amb el conjunt de l'economia, amb les pensions, el sobreesforç va fer que el 26% de la guardiola fossin dels nostres beneficis, del superàvit de les pensions catalanes. Dit d'altra forma, no només perquè hem tingut sempre un mercat de treball més sòlid, amb més gent treballant, amb menys taxa d'atur, no només per això les pensions catalanes d'aquest nou país que apunta a tenir les seves pròpies, el seu propi sistema de pensions seria més sòlid, sinó que quan mirem els números, les faves comptades, també veiem que el sistema de pensions seria més sòlid. De fet, aquest any perdran entre 17.000 i 19.000 milions d'euros. Catalunya ja està en uns números que s'apropen a l'equilibri. Nosaltres, malgrat encara estem amb una taxa d'atur alta, malgrat encara tenim molts llocs de treball que hauríem de crear per ser un país normal, pensin que nosaltres encara tenim una taxa d'atur, malgrat sembla que les coses van bé, van relativament bé, perquè encara tenim una taxa d'atur més a prop del 15 que no pas del 5-6 que és la que tenen els països normals. Però si Catalunya recupera la seva economia aquest any, va recuperant riquesa, va generant llocs de treball i els creem a un ritme raonable com el que hem fet els últims, un ritme bo com el que hem fet els últims anys, la primavera de l'any que ve ja tenim equilibri pressupostari, ja no hauríem d'afegir diners. Dit d'altra forma, l'esforç de les generacions del present ja permetrien pagar les pensions a les generacions del passat. Dit d'altra forma, el sistema català de pensions ja és sòlid per si mateix, o molt més sòlid que l'espanyol, i no tindríem les urgències que tindrà el sistema de pensions espanyol, que ara, quan hagin aprovat els pressupostos que els aproparan les properes setmanes, hauran d'afrontar un altre cop la reforma de les pensions i tornaran a escoltar allò de que la gent gran viu massa i com que viu tant, doncs... I Catalunya, com tots els països normals d'Europa, haurem d'afrontar els reptes del futur, els reptes aquests de l'envelliment, de que cada cop la gent viu més anys, com que viu més anys hi ha més taxa de dependència, estan més, durant més anys depenen de les polítiques públiques. Els reptes de molts municipis d'atendre les persones que perden autonomia a la pròpia llar perquè es fan grans, perden autonomia, perden mobilitat i per tant hem de donar resposta com a societat a tot això. Això és un repte de tota Europa. El que passa que no és el mateix afrontar el repte amb unes pensions sostenibles com tindria la República Catalana que afrontar les reformes amb les urgències que tenen ells que no poden pagar ni les pensions. Clar, no poden pagar les pensions, no poden pagar la dependència i no poden pagar tantes i tantes altres coses que tenen a veure amb el benestar de la gent gran. Sobretot de la gent gran, perquè les pensions amb un 70% se'n va a persones grans. La resta són pensions d'invalidesa, de gent no tan gran, per dir-ho d'alguna forma. Però, en tot cas, haurem d'afrontar les reformes futures. Però les afrontarem des d'una menor urgència, perquè som més sostenibles, perquè tenim la capacitat de crear més llocs de treball, de generar més riquesa, més una activitat econòmica que fa que el sistema sigui més sostenible, però també per una altra qüestió. En tot cas, com a societat, en aquest nou país, no ens discutirem per si la gent ha de tenir drets o no. El dret a la pensió és inqüestionable, indiscutible, no el pot qüestionar ningú, perquè és aquell dret que reps al final del contracte social que t'ho has signat amb la teva societat. En tot cas, ens barallarem com a societat en com ho paguem, que això és una altra discussió. I com fem front a la factura que progressivament pugui anar creixent
d'aquests drets socials. Però això és una altra cosa. El dret no el discutim, el plat a taula a tothom. I ja discutirem com el paguem. No com ara, que constantment veiem com ens qüestionen que si la deshabilitat les passaran a que sigui només vinculada al poder adquisitiu de les persones, si es pagaran impostos, si canviaran el sistema, insisteixo, de les pensions, cosa que fa que ja no afrontin ni tan sols el debat de com paguem la dependència. Que recordin que a Catalunya la dependència, de moment, la poca que podem pagar, perquè ens agradaria pagar-la molt més, un 82% ens la paguem nosaltres. Ells només en paguen, entre un 12 i un 16, depèn de l'any ens en paguen. Per tant, molt lluny del que ens haurien de fer front. Més sostenibilitat, perquè tenim una economia que genera més llocs de treball, però també aquest nou país, aquest nou projecte polític, neix perquè podem fer-ho. I aquesta és una idea molt important que han de tenir tots a la butxaca. Mirin, la transformació política que Catalunya té sobre la taula no és diferent de la que han fet molts altres països. Al llarg de la seva història, molts altres països. I a més, de com ho fan els països en aquests moments arreu del món, que és en base democràtica, votant. De la urna a la urna, passant per la urna. Del vot al vot, passant pel vot. Allò, a la catalana, més que ens obri que no pas que en falti. Però a més, no ho farem, com a mínim el projecte polític que hi ha sobre la taula en aquests moments, no és fent cap il·legalitat, cap desobediència. Es tracta d'obeir la nostra pròpia legalitat, les nostres pròpies lleis, que és molt diferent. Sembla el mateix, però no ho és. Una cosa és que constantment ens diuen que farem il·legalitats, que desobeirem, que ens assaltarem la llei, constantment ens bombardegen amb això. No. Altra cosa és que ens farem les nostres pròpies lleis, obeirem les nostres pròpies lleis, que farà el nostre Parlament democràticament escollit, que farà el nostre Parlament democràticament escollit com fan a tots els països del món els parlaments democràticament escollits, que són votats perquè facin aquelles lleis que la societat que els ha votat volen que facin. I aquesta idea és molt important. Obeirem la nostra legalitat. Obeirem la nostra legalitat, que després, òbviament, comportarà que deixarem de fer cas a la legalitat que ens ve d'allà, que és una altra cosa molt diferent. Aquesta idea és molt important, perquè el concepte desobeir no convenç a tothom. El concepte obeir la pròpia legalitat és una altra idea. És una altra idea força que, a més, insisteixo, és com ho fan a tots els països del món i és com s'ha fet sempre a tots els països on s'ha votat. I si Escòcia hagués guanyat el sí, òbviament com ho haguessin fet a Escòcia. I amb tants altres països que ja ha passat situacions semblants a les del projecte polític que Catalunya té a la seva agenda en aquests moments. I ho podem fer perquè un Parlament ho farà, perquè econòmicament podem fer-ho, perquè les nostres pensions estaran garantides i les lleis, les nostres lleis, les lleis que farà el Parlament de Catalunya, són lleis que també garantiran els drets de les persones. Les lleis que farà el Parlament de Catalunya, que democràticament hem escollit, d'aquest país que dèiem que és més sostenible perquè té un model econòmic, un teixit productiu amb més capacitat de ser sostenible, les lleis que farem garantiran aquests drets. I el Parlament mandatarà a la Generalitat de Catalunya a que doni compliment a aquest mandat. I és que la llei de transitorietat garantirà el dret de tots aquells que tenen una pensió, de tots aquells que tenen un dret social, i també els dic la part negativa, i també ens dirà que tenim obligacions, òbviament. Ens dirà que tenim drets, que tenim dret a rebre allò que rebíem el dia abans d'haver fet el pas, però també ens dirà que tenim obligacions a pagar impostos. Haurem de pagar impostos, senyors, però bé, tampoc no ens ve de nou pagar impostos als catalans. Haurem de pagar cotitzacions, perquè si no paguem impostos i cotitzacions el sistema no és sostenible, òbviament. Les lleis del Parlament garantiran els drets i les obligacions. I per tant, des del primer dia, totes les persones, perquè haurem fet una llei que garantirà que hi haurà una administració, que hi haurà un estat propi, que donarà compliment a aquest mandat, garantirà que tots rebran la seva pensió. I en quin escenari? Què passarà el primer dia? Què pot passar el primer dia? Doncs el primer dia el que passarà és que segurament Espanya, el govern espanyol, decidirà seure amb nosaltres a negociar com separem
els actius i els passius, com ens repartim els pensionistes i les dades, el calaix, com ens repartim les carreteres, les vies, els edificis. I sovint quan dic això, tothom em diu, oh, no seuran, no voldran, ui, ui, ui. Mirin, el deute que en aquests moments té Espanya és més del seu PIB. És a dir, el deute d'Espanya és més de tota la riquesa d'Espanya d'un any. Són molts diners de deute. En pensions, molt important, aquest any tancaran amb menys 17 o menys 19.000 milions d'euros de pèrdues. L'endemà d'haver proclamat el nou país, d'haver proclamat la república, d'haver desconnectat, Espanya té obligacions. Té obligacions que ha de complir. Té obligacions que ha de complir perquè és un país deutor, que té deutes. I aquestes obligacions ells les hauran de seguir complint. I si no vénen a seure amb nosaltres, a partir del primer moment tindran un problema, que haurien de complir les seves obligacions amb el deute que tenen i, clar, no ens haurien transferit a nosaltres part del deute. Clar, i problemes per pagar. I això amb les pensions com es trasllada? Doncs amb les pensions es trasllada d'una manera molt senzilla. Mirin, les seves pensions, les que reben, l'obligació de pagar-les és d'Espanya. Qui té l'obligació de pagar les pensions a tots aquells de vostès que són pensionistes és d'Espanya, perquè és un dret que han generat en el sistema de pensions espanyol. El nostre objectiu, l'objectiu del projecte que tenim a sobre la taula, que tenim els diputats independentistes del Parlament, el govern, és que el primer dia les paguem nosaltres, perquè no ens refiem de deixar-los allà, òbviament. Però si ells no volguessin fer la separació, no ens donguessin les dades, no volguessin seure a negociar amb nosaltres, d'entrada ells haurien de començar a pagar les pensions, perquè les normes els obliguen, no només les seves, no només les internes, sinó les normes internacionals, els obliguen a que hagin de seguir pagant les pensions i en canvi nosaltres cobraríem les cotitzacions. Dit d'altra forma, no podrien, faria fallir el seu sistema de pensions i ràpidament haurien de venir a negociar amb nosaltres la separació del sistema de pensions, perquè no podríem fer front a les pensions. Nosaltres cobraríem cotitzacions i ells haurien de seguir pagant les pensions. A Catalunya,